Benvinguts a Busca'm el bosc, però avui no des del bosc, sinó de l'oficina de turisme de Sant Celoni. Gràcies a l'Estel Prados, amiga i companya del curs, i a la Lourdes Correa he pogut tenir l'oportunitat de penjar aquesta exposició de fotografia. Mireu, avui us parlo de les libèl·lules i dels espiadimonis. Són la condició més antiga i més primitiva dels insectes que coneixem avui. És difícil filmar-los a la natura, per tant, avui us ensenyo unes quantes fotos, us parlo 3 o 4 punts perquè els pugueu observar en el seu medi natural. Mireu, anem! Els espiadimonis i les libèl·lules tenen un cos molt allargat i molt esvelt, i normalment el cap és molt més gran que la resta del cos. Tenen uns ulls compostos espectaculars, impressionants, molt grans, que els hi permeten una visió de 360 graus. I tenen unes mandíbules mastegadores i un llavi premsor molt important. Tenen 6 potes, com la resta d'insectes, amb uns ganxos amb els quals, clacs, apressen a la seva presa i la mengen. Les ales són membranoses i no se'ls enganxen ni la pluja ni les partícules de pols. Normalment, l'abdomen, la forma i el color ens ajuden a diferenciar les diferents espècies i, en general, els mascles són més bonics i més vistosos que no pas les femelles. En funció de com col·loquen les ales en la postura de repòs, trobem els dos grans grups. Veniu, mireu. Això és una libèl·lula veritable, o anisòpter, i això és un espiadimonis, o damisela, o caballito del diablo. Els espiadimonis les pleguen de forma vertical a sobre de l'abdomen i solen tenir colors bastant metal·litzats. I les libèl·lules veritables amb un pla més horitzontal. El simbolisme que acompanya a les libèl·lules és molt variat i ric. Al Japó són símbol de coratge, de victòria. Els indis americans Navajo els atribueixen propietats guaridores de l'aigua. I els hindús diuen que són els esperits de les persones que estan esperant tornar a néixer. Per a mi són animals espectaculars, fantàstics, tenen un paper molt important en els medis aquàtics perquè com a predadors redueixen les poblacions de mosques i de mosquits. Són bioindicadors de la qualitat de les aigües. Allà on hi ha libèl·lules vol dir que hi ha una bona vegetació i una bona quantitat de les aigües. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Us deixo amb l'última foto d'una família d'Esna Cianya fent la posta d'ous a la riera de l'Hotel Sant Bernat i ens trobem al proper vídeo de Busca'm el bosc. A reveure!